Hola amics, amb el programa d'avui parlarem amb l'Anna Maria Constanceu, que ens explicarà què és la Ruta de l'Art de Castelló d'Empúries, com va començar i què aporta al panorama artístic empordanès. També visitarem la Galeria Dolors Ventós de Figueres, una galeria que amb una programació molt encertada i sempre atenta a la contemporaneïtat s'ha convertit en un referent a Figueres. Coneixerem la cuina d'en Pep Curiel i l'equip del restaurant Tramonti de Roses, una cuina d'autor a uns preus molt assequibles. El Pep ens explicarà què és la cuina sobre massa i què és el Tramonti. La Ruta de l'Art fa 5 anys, ara fa 7 anys, estàvem a Art Saragossa, jo tenia un estand allà i estàvem, érem per les festes del Pilar, hi havia molta gent de tota Espanya i de fora d'Espanya, internacionalment eren. I jo, com que soc una persona que xerro molt, me'n vaig anar als estands que veia que eren gent del país, i de d'on sois vosaltres, aquí que allà, jo soc de Girona, i vàrem començar allà a xerrar i fent-nos molt amics, principalment amb els gallecs, que va ser la primera comunitat que va venir convidada. I allà jo portava temps, perquè jo al viure a Banyoles, vull dir, he viscut molt el temps de fosc abans, quan es començava, que tot ara era el claustre d'allà de Sant Domènec, que es voltava i hi havia fosc, i de la manera que ha anat evolucionant. I jo sempre deia, ostres, tu, Castelló, amb aquestes cases pairals que hi ha, tant de patrimoni, el de ser un comtat, tant de part de l'Ajuntament com de, diguéssim, particular, ostres, si es pogués fer com temps de fos a Girona, però en vez de posar-hi fos, de posar-hi obres per artistes reconeguts, i va ser quan vaig proposar-ho a l'Ajuntament. I després me'n vaig anar amb el de promoció econòmica i turisme i comerç, que era en Pere Iglesias, que en Pere diu, home, jo no em puc posar en una altra àrea, a l'àrea de cultura. Li vaig dir, hòstia, Pere, no tot és el turisme de sol i platja, també hi ha el turisme cultural. Per què no enfoques com un turisme cultural i si ja no agafes la part de, diguéssim, de cultura? I diu, ostres, això ja veus, ja ho veig diferent, deixa-m'ho pensar. I ho vaig tirar-ho endavant. El primer any ja es va fer, van ser 43, em sembla que eren 42 o 43 el primer any, però esclar, els números puntals d'aquí eren tots i això ja va agradar. Doncs per primera vegada he posat tots els grups de l'Empordà junts, quilòmetre 7, el 69, Federicos, Gispers i els altres, tots per primera vegada els he posat. I jo sempre dic que la ruta, si precisament ha tingut èxit, és perquè he posat tota la gent, que tothom troba el seu espai dintre les diferents tècniques i categories de pintar. I això és el que al principi tots em deien, això no pot resultar, tots vull dir els artistes, un tipus d'artistes. Això, impossible, això no s'ha fet mai. Doncs mira, per primera vegada ho he aconseguit. I tots, José Luis Pascual, Guerreros Merinas, tots els he tingut. Ara ja m'he obert més, també Pla de l'Estany i una mica a Barcelona, perquè aquest any he implicat el Real Cercle Artístic. Ja li vaig fer en Benz, el president del Real Cercle Artístic, li vaig demanar que em fes la presentació, perquè ja també m'han donat calés, aquest any poquets, però ara aquest any que ve s'implicaran més. He portat una representació del Cercle Artístic, amb artistes boníssims de Barcelona, vull dir, amb un nivell en diferents tècniques, cuidado, estem parlant sempre en diferents estils, I ara estàvem parlant l'altre dia amb en Benz que ells estan agermanats amb el Cercle Artístic de Madrid i de cara a l'any que ve fer una combinació Ruta de l'Art, Real Cercle Artístic de Barcelona, Real Cercle Artístic de Madrid, per fer una mica més de donar-li més.
bo ha sigut aquí, perquè el que us deia abans que s'heu comptat, hi ha molts espais. Esclar, jo he parlat en cases particulars, ens deixen, que la veritat que estic molt agraïda de moltes cases, i esclar, queda molt bé perquè, a veure, jo m'he trobat amb molta gent que a Castelló se coneixien, anaven a la catedral, bueno, sempre serà a la catedral per nosaltres, anaven allà o a la plaça o cal francès a comprar el del Ponter, diguéssim pels horts, i s'havia acabat passejar-se per Castelló. I ara molta gent me diuen dels pobles, mai ens havíem passejat a Castelló i el que hi ha a Castelló. Esclar, d'aquesta manera el que hem ajuntat ha sigut el patrimoni, diguéssim, cultural, arquitectònic que hi ha al poble i posar-hi un artista o un escultor, un pintor, vull dir, reconegut en aquell lloc, i esclar, d'aquesta manera fa un complement. I això la veritat que ha donat molt de joc. Jo sempre dic que la província de Girona és les més riques que hi ha a Espanya, en el sentit que tenim de tot, i tenim un patrimoni cultural grandiós. Doncs, a veure, si no ens comencem a plantejar que el sol i platja n'hi ha a molts de llocs, i aquí si no comencem a agafar un turisme més de qualitat, que agafi una mica, comencem pels cellers que tenim, comencem pel romànic que tenim aquí a l'Empordà, vull dir, coses culturals que puguem fer i no fem venir un altre tipus de turisme, se'ns acabarà el sol i platja, En canvi, d'aquesta manera podem allargar molt més la temporada de turisme perquè pots donar unes altres rutes a la gent que fins ara no s'han treballat. L'Empordà a mi m'agrada molt, soc molt pauenca, encara que respeto molt Castelló perquè hi soc o el que sigui, però soc molt pauenca, doncs jo ja t'he dit, jo veure tota la plana, posar-me des de pujar, que aquí on t'estic parlant, el Puig Castellà és la pujada, digués, com si t'anessis a Sant Pere de Roda pel camí de Pau. Assentar-te allà i veure tota aquesta plana és un paisatge d'aquell que, no sé, que a mi m'acarrega unes piles grandioses.
Tramonti per mi és una evolució de la pizza, no? Jo vaig començar fent pizzas per emportar i a domicili amb un petit obrador que fèiem altres coses i sempre tenia al cap la idea de taules i cadires, no? De poder fer un servei i fer alguna més. I aleshores, com soc una mica inconformista, doncs vaig voler evolucionar la pizza i aquest ha estat el Tramonti, fer coses diferents a la que fa la resta de la gent. I vull posar-hi productes gourmets, productes de molta qualitat, no? Per fer un plat gourmet, per fer un plat d'alta cuina, d'alta gastronomia. I així començo a treballar els ceps, la tòfona, el foie, els caviars, infinitat de productes de qualitat i faig composicions per posar-se sobre una massa de pizza. I aleshores per aquí jo defineixo que això, en vez d'agafar el nom internacional de pizza, que això ho coneix tot el món, doncs jo vull fer alguna cosa català, alguna nostra, alguna d'aquí, i faig el que per mi és cuina sobre massa. Sobre una massa, que jo també me n'he cuidat molt de treballar-la, de millorar-la i d'agafar masses que són molt digeribles i molt bones, doncs sobre aquesta massa posar-hi ingredients i menjar-ho. El que tenim és l'ou de Guijuelo, l'ou del Tramonti que li diguem, que és una bola de massa que queda inflada com si fos una pilota de futbol i queda molt prima, molt cruixent, que a aquesta li posem un bon raig d'oli d'oliva i després la farcim tota ella de pernil de bellota de Guijuelo. Se m'ha posat al cap fer un fals arròs. O sigui, un arròs normalment tu tardes 20 minuts a fer-lo, doncs fer un risotto, més que un arròs, un risotto anem a buscar sempre l'italià, el paral·lelisme italià, i farem un risotto en 8 minuts. Buscant coses que puguin sorprendre la gent. Aquest seria un plat que a mi em fa molta il·lusió i fer que la gent entengui que s'està menjant un risotto i que no és fals, que no és d'arròs. Tenim un menú de gust que jo considero que està molt bé qualitat-preu, perquè tenim molt barat, i fem un recull del que és el Tramonti, que és una mica uns snacks, uns entrants, unes cosetes, i sempre fent 10 plats i sempre anem variant. I nosaltres, normalment la idea és, depèn de començar el que tenim, tenim unes alternatives i el que volem és que aquella gent, quan acabi el menú, digui, ostres, però realment m'heu sorprès i realment he menjat bé. Aquesta és la idea. Més que d'allò, per mi la idea principal
és que al començar el client, quan acabi de menjar, estigui content i sorprès. Si aconsegueixo que això és el meu èxit. Jo sóc un enamorat de mi sense ser un gran entès, no tinc coneixements ni he fet cursos de sommelier ni això, jo soc més bàsic, a mi o m'agrada o no m'agrada un vi, però soc molt enamorat i tenim una carta de vins bastant gran. Intentem, per exemple, primer de tot, tenir molt d'aquí del país, tenir molt Empordà i Girona, que també hi ha alguna altra zona que estan fent alguna cosa interessant, i després anem cobrint totes les zones d'Espanya, el que considerem més interessant, i també de França i d'Itàlia. Molt bona. Aquí a Roses mateix hi ha una sèrie de locals que ho fan estupendament bé, i l'única pega que hi trobo jo és l'estacionalitat, que cada vegada està més marcada degut a la situació econòmica actual, degut a tot en general, però bueno, que és una pena que tinguem la badia tan maca que tenim, la badia tan bonica que tenim, la situació que tenim, i ens falta gent. La gent no ve aquí, nosaltres sortir a vendre la cuina de l'Empordà, que és molt bona, i si no, no sé, alguna fórmula tindrem que trobar, ens tindrem que trobar uns quants i intentar portar això una mica, si més no, que ens coneixin fora d'aquí. Jo crec que tenim molta i molt bona. Cada que ha tancat el bull, em sembla que els que hi ha al darrere també donem molt bon servei gastronòmic. Jo crec que a part que tenim l'estació nàutica que està fent coses i tal, tot això jo crec que ho podem reforçar-ho molt i molt bé amb la gastronomia local nostra. Unes bones vacances gastronòmiques compaginades amb nàutica o amb muntanya, que també la tenim, estaria molt bé. Bé, això ha estat tot per avui. Esperem que us hagi agradat i ens tornem a veure al proper programa d'Àtica Empordà.